La Ribera de Llibres ja ha obert les seues portes al passeig de Carcaixent, concretament al carrer Sagasta. Més de 3.000 llibres hi podem trobar a aquesta fira, on la literatura en valencià és la gran protagonista. Sobretot el que anem a trobar és una mostra de la producció literària que es fa a la nostra comarca, a la Ribera, tant a la Ribera Alta com a la Ribera Baixa. Són moltes les editorials que tenen la seva seu, editorials valencianes, així a la nostra comarca. Carcaixent, per exemple, és un exemple. Té, per exemple, 3 editorials residents així al poble, no? A més d'altres editorials que estan a punt, que van néixer l'any passat o fa 2 anys i que estan a punt d'adherir-se al nostre projecte, però que els seus llibres realment ja estan així exposats. I la finalitat de l'associació realment és això, no? Mostrar la quantitat i sobretot la qualitat literària de la nostra comarca i posar en valor aquesta producció tant en valencià com pròpia. Les autoritats han visitat la fira, que en la seva segona edició ha arribat a la ciutat amb un gran ventall d'activitats que la complementen. El que és important és que hi hagi activitat, que la fira vagi rodant. Esta és la segona edició i que n'hi hagi moltes més, que al principi va costar moltíssim, perquè aquestes costes sempre costen, però l'important és que no se desanimen, que continuen, que ho facin, perquè a la llarga això se va consolidar. Pensa que serà una bona edició perquè s'ha incorporat una programació complementària, no solament és l'exposició de llibres i la col·laboració de les editorials, sinó també activitats complementàries com tallers i actuacions, que això en principi ha d'ajudar a que l'afluència sigui major. Els xiquets i xiquetes de Carcaixent han estat els primers en visitar la fira, coincidint amb la inauguració per part de les autoritats municipals. En definitiva, els xiquets són els principals lectors del futur. De majors és complicat aficionar-se a la lectura, però és important que a poc vagin entrant d'una manera fàcil, d'una manera que s'ho passen bé, que vagin coneguent el món de la lectura, que vagin jugant, i per això, conforme te comentava, els tallers i també la visita, que toquen els llibres, que es miren, que els obriguen, que vagin coneguent-los. Precisament amb aquest objectiu va néixer Ribera de Llibres, potenciar la lectura entre la població. Actualment la gent quasi no llig. La comunitat valenciana està a la cua en índex de lectura, però és que en valencià encara ho fan menys. Un dels motius que ens va dur a agrupar-nos va ser els baixos índexs de lectura en valencià que any rere any solen sortir de les enquestes. La Fira Ribera de Llibres estarà oberta al llarg de tot el cap de setmana.